Quan és una cosa molt petita és molt fàcil, però quan és un estany a fondo i gran com el de Banyoles, i amb més llacunes al voltant, és un tema molt difícil. Aquí entenc que el punt fort que té és que dedica un esforç realment a transformar o intentar transformar allò que s'ha trobat, no? I a restaurar la situació anterior en situacions difícils. És un esforç molt gran, però crec que els resultats seran molt gratificants. Aquí s'ha de valorar molt positivament, perquè això hauria de servir d'exemple en molts altres llocs, doncs el fet de que dos municipis com Banyoles i Porqueres s'hagin posat d'acord i mancomunar la gestió de l'estany, de fer-ho conjuntament, amb uns objectius consensuats, amb unes polítiques per obtenir recursos externs, que és fonamental i més en aquests moments que correm, per poder fer això, l'interès per conservar els ecosistemes naturals el més natural possibles, en el context que ens movem, de freqüentació humana. És dir, això és absolutament encomiable i és una cosa que és per felicitar, i diguem que és un canvi que ja dic, va començar arrel de demanar el primer live en el seu moment, que va caldre convèncer persones i fer unes quantes reunions per fer veure els beneficis que això havia d'obtenir. Crec que ara ningú els discutirà, que han estat bons i que continuen sent bons. Això hauríem de fer-ho amb l'acord de tothom, i per tant, amb l'Associació de Pescadors i amb tota la gent involucrada hem intentat sempre tenir a través del Consorci de l'Estany aquelles reunions i aquells acords necessaris per poder tenir o desenvolupar un live que sigui més o menys de l'agrat de tothom. Jo penso que aquesta era una raó principal que es havia de fer comptant amb tothom, com s'ha de fer, jo penso sempre totes les coses. Mantenir-lo, gestionar-lo, sobretot mediambientalment, amb una qualitat ambiental important, perquè, primera, no sabem els interessos que puguin sorgir tant turísticament com de promoció econòmica de la comarca, que jo penso que poden ser molts, i cada cop més el dia de demà tindran valor aquests valors mediambientals, i sobretot per conservar també o preveure que espècies exòtiques poden provocar moltes conseqüències econòmiques que en aquests moments no podem percebre ni podem ser coneixedors. Tant destinar recursos per eliminar coses sembla una incongruència, quan realment tothom parlem de que destinar recursos per produir. Per tant, per restringir sembla incongruència, però sí que és cert que nosaltres, aquells recursos que vinguin de la Unió Europea, si són projectes LIFE, projectes FEDER, ara per exemple el nou programa de desenvolupament rural parla de biodiversitat, per tant, si aquí és possible d'alguna forma obtenir alguns fons per lluitar, doncs els han d'aprofitar. Per què? Perquè en principi aquello que sembla que en principi que no és productible pot ser productible en el futur. O possible estalviar molts diners de cara al futur. Si hem d'analitzar aquests últims 20 anys, hem de dir que si es tendeix amb la línia actual, i sobretot en aquests últims 10 anys en què s'han pogut desenvolupar projectes europeus, la conservació de la natura ha anat a millor. S'han pogut detectar reproduccions d'ocells que feia molts anys que no es reproduïen. S'han recreat nous ambients, unes 9 hectàrees i mitja de llacunes someres, les quals s'ha pogut constatar la cria de la llúdriga, que feia des dels anys 60 no havia aparegut per aquí. La presència, encara que de forma migratòria, de diferents aus que feia molts anys que no es veien. O, per exemple, projectes de recuperació d'una població estable de cigonya blanca. O fins i tot aquest últim projecte que s'està treballant, el projecte Estany, amb la millora dels ecosistemes, tant pel que fa a les tortugues, com pel que fa a els poblaments de nàiedes, com pel que fa a la millora de la biodiversitat de peixos, insistint sobretot en la millora d'aquelles espècies autòctones que estan en regressió a la zona de l'Estany i, francament, en perill de desaparèixer d'aquest espai. És una despesa molt important dins del Consorci. O sigui, tota la xarxa de camins que hi ha, està molt bé tenir camins, però s'han de tenir condicions. A tenir zones de prats, però s'han de tenir uns prats, hi ha prats que és per anar-hi a jugar, hi ha prats que són perquè són prats mediterranis i depenen de la climatologia d'aquí, i si l'herba fa mig metre, fa mig metre. Però s'ha d'anar sensibilitzant la gent i s'ha d'anar mirant que s'hi pugui conviure i es pugui mantenir d'una manera o d'una altra.
Les mesures contra les invasions d'espècies exòtiques són fonamentalment mesures que es tenen que orientar a la prevenció. Per què? Perquè les mesures de la minimització, del control i de l'erradicació són complexes i, per altra banda, molt cares. Per donar una dada també, pensem que a nivell de Unió Europea, l'any 2010 va haver una despesa de l'ordre d'entre 9.700 milions i 12.000 milions d'euros per control i erradicació d'espècies invasores. Per tant, les mesures preventives d'evitar la invasió d'aquestes espècies o la introducció, la naturalització d'aquestes espècies en hàbitats i en territoris que no són els seus, serien les que hauria de prevaldre. Però també, quan aquesta situació ja s'ha donat, en àmbits acotats i concrets en el qual es pot pensar que pot tenir èxit aquestes mesures de control i minimització, s'ha d'intentar actuar, revertir aquesta situació, recuperar l'equilibri natural i donar la informació i fer la difusió i donar el coneixement suficient perquè s'evitin noves introduccions d'espècies que puguin tornar a trencar aquest equilibri. En aquests casos hi pot haver una bona probabilitat d'èxit sempre que després es continuïn fent mesures de manteniment i mesures que permetin conservar aquesta situació que s'ha recuperat.